Dissabte tranquil, amb sol i brises especialment a la costa. Perfecte per anar a la muntanya o a la platja. Farà calor i se fregaran els 30 graus a moltes localitats. De vesprada poden créixer núvols cap a les serres i deixar alguna tronada. Diumenge serà un dia tranquil, dominat pel sol, envoltat d'alguns núvols que a l'interior poden deixar alguna gota. Continuaran les brises i el vent de llevant que bufarà entre fluix i moderat. El més destacat serà una baixada lleugera de les temperatures.